Avui hem aconseguit que en Javier Lasauca, un bon amic, físic teòric de formació per la Universitat Autònoma de Barcelona, ens vingui a fer aquesta xerrada sobre eines 2.0 per comunicar la recerca. Ell és responsable de gestió del coneixement i sistemes d'informació en recerca i desenvolupament a la Secretaria d'Universitats i recerca del Departament d'Economia i Coneixement de la Generalitat de Catalunya. Usuari avançat d'aquestes eines, de la web 2.0 i de les xarxes socials, no només a nivell particular, sinó a nivell professional. Autor de diversos articles, presentacions i del blog L'Asa Quàntic, que si no l'heu consultat us el recomano, i també està molt interessat en temes del món àrab. Ens parlarà de com utilitzar les eines que la xarxa ens proporciona per compartir i gestionar millor el coneixement, especialment en l'àmbit de les universitats i recerca, del que ell coneix, i sobre com eh, aquestes eines poden contribuir a augmentar l'impacte i la seva visibilitat hem pensat que eh, la recerca a la universitat és un tema que va lligat a l'activitat de la ICEA i que, per tant, ens podia aportar idees i alguna eh, utilitat de cara a acostar-nos en aquestes eines que estan a l'ordre del dia. Gràcies. Moltes gràcies. Bon moltes gràcies, Carles. Eh, bona tarda a tothom i moltes gràcies també per la seva assistència. En primer lloc, m'agradaria donar les gràcies a la Institució Catalana d'Estudis Agraris i a l'Associació Catalana de Ciències de l'Alimentació i en particular al senyor Carles Folk per, per haver-me convidat a impartir aquesta xerrada. Espero que els agradi i que puguin trobar-li alguna utilitat. Eh? Si hi ha algun usuari de Twitter a la sala, l'etiqueta o hashtag és coixinetisea20, eh? per si volen piolar. Doncs la presentació s'estructura en quatre apartats. Eh, en primer lloc, mostraré una, una visió general sobre com els mitjans de comunicació social, com les xarxes socials, estan transformant el món, particularment el, el món acadèmic. El segon apartat està dedicat a les habilitats que hauria de dominar un recercaire 2.0, un científic 2.0 actualment. En tercer lloc, parlarem de xarxes socials i salut. Una breu pinzellada sobre com les xarxes socials ens poden ajudar també en el tema de salut. I, finalment, el quart apartat està dedicat a la transformació 2.0 de la nostra administració, eh? de l'administració de la Generalitat de Catalunya. Doncs entrem en matèria en aquest bloc introductori inicial. Clar, hem evolucionat molt des del regne dels primats fins a l'homo digitalis. Eh... Um... Les noves tecnologies, com saben vostès, han provocat una autèntica revolució, tant en l'àmbit social com en l'àmbit econòmic, en l'àmbit polític. I quan ens pensàvem que això que veuen aquí, aquest senyor en posició sedentària, amb una pantalla de principis del segle XXI, era la darrera baula de l'evolució humana, doncs bé, arran de l'aparició del, del WhatsApp i d'aplicacions per a mòbil, com ara Twitter, descobrim amb sorpresa la irrupció d'una nova espècie que és l'homo mobilis, l'homo mobilis. Clar, les tecnologies mòbils estan revolucionant la nostra manera de viure. En som tots conscients. Avui molta gent va amb el mòbil a la mà pel carrer, quasi consultant el WhatsApp, quasi consultant el Twitter. Alerta, però, amb els perills de la tecnologia. Fixin-se, segons aquest article, el 14% d'accidents greus mentre es travessa el carrer correspon a vianants que justament estaven utilitzant el, el mòbil i els parlo d'una prestigiosa revista del, del grup Elsevier, fins a arribar a l'extrem que en algunes ciutats americanes estan prohibint que els vianants vagin amb el mòbil a la mà pel carrer, com mostra aquest senyal de trànsit. Clar, aquest problema d'anar amb el mòbil a la mà pel carrer comença a tenir abast universal eh, i, i estimula la imaginació d'alguns urbanistes que estan donant a les persones que caminen llegint el mòbil el mateix tractament que a les bicicletes. Observin el que està passant a la ciutat xina de Chongqing. Han obert un carril exclusiu per a homomòbils, és a dir, per a gent que va consultant el mòbil a la mà caminant. El, el problema és que, pel que sembla, ara xoquen entre ells en el carril. Sortosament no s'ha produït cap víctima mortal, però, en fi, és al principi. Un altre perill dels mòbils que els volia explicar, la tecnodependència. La tecnodependència, la dependència del mòbil, tècnicament coneguda com a nomofòbia. Eh? nomofòbia. Que porta associades a estadístiques molt sorprenents. Jo no sé si... Jo vaig quedar francament en estat de xoc, en estat asturat, No sé si la poden llegir bé. El 80% dels alemanys prescindiria de, de la seva parella abans que del mòbil. Bé... Eh... Aquestes estadístiques tan sorprenents, totes aquestes històries que els estic explicant sobre els desavantatges del, dels mòbils, malgrat tot això, sóc dels que pensen i estan convençuts que el futur és mòbil. Eh? El futur és mòbil. Tothom porta les xarxes socials a la butxaca perquè tothom té mòbil. I, i això està impactant sobre molts àmbits de la nostra vida. Eh? La, la manera com ens comuniquem s'està transformant I, i això afecta també la manera com es comunica la ciència. Per tant, cal aprofitar aquesta portabilitat i aquest ús intensiu de les xarxes socials que fa la gent per difondre el coneixement científic. Parlava fa un moment de revolució tecnològica. Aquesta revolució tecnològica també ha arribat al món de la, de la comunicació de la ciència, eh, que està experimentant els canvis més radicals d'ençà dels seus 350 anys d'història. Fixin-se, des dels quaderns de Darwin o les cartes que enviava Galileu a Kepler fins al compte de Twitter de l'Organització Europea per la Recerca Nuclear o la xarxa social per a investigadors ResearchGate, comunicar qüestions científiques complexes sempre ha estat una de les tasques més importants per als científics. Què ha passat? Que a banda dels canals formals de comunicació acadèmica, com ara són les publicacions i les revistes científiques, han aparegut darrerament tot un seguit de canals informals, com ara són els blogs, els microblogs, les xarxes socials, que són àmpliament utilitzats pels científics per què? Doncs per divulgar la seva recerca i fer-la arribar a un, a un públic més ampli. Aquesta revolució també ha arribat a la manera com mesurem l'impacte que tenen les publicacions científiques. És el que s'anomena old metrics o alternative metrics, les mètriques alternatives. En què consisteix això? Doncs aquest concepte el podríem definir com la creació i l'estudi de nous indicadors basats en el web 2.0, o sigui en les xarxes socials, per a l'anàlisi de l'activitat científica i acadèmica. La idea que hi ha al darrere, quina és? És la següent: les mencions en els blogs d'un article científic o les mencions que té aquest article a Twitter poden ser una mesura vàlida de l'impacte de les publicacions científiques. Clar, això és molt polèmic i els bibliometristes doncs alguns estan d'acord, d'altres no tant, però fixin-se que una mostra de l'emergència d'aquests indicadors és que Public Library of Science Plus doncs ja els té en compte. Per què? Doncs perquè els investigadors, els editors, les institucions o fins i tot els finançadors de la recerca puguin consultar-los i accedir-hi. Estem a punt d'acabar aquest primer bloc introductori i ho farem una frase del, del professor de Química Teòrica de la Universitat de Girona, Miquel Duran, el doctor Miquel Duran, que crec que aquesta frase ens ha de fer reflexionar. Eh? Ell diu, jo sóc jo i la meva circumstància digital. I és que actualment, tan important com tenir una bona reputació acadèmica, és tenir una bona reputació digital. El, el professor Duran és dels que pensen, i jo també penso com ell, que la difusió de la recerca mitjançant eines 2.0 com els blogs o Twitter hauria de formar part de les tasques habituals del personal investigador, dels científics. I, i que seria bo, fora bo, que hi hagués un reconeixement d'aquesta tasca i un sistema de recompenses destinat a, a promoure la comunicació de la ciència mitjançant aquestes eines de, de comunicació social. I per acabar aquest primer bloc, permetin-me aquesta caricatura, que porta fins a l'extrem eh, la importància de la reputació digital. Li diu al cap de recursos humans al candidat la seva experiència com a enginyer és enorme, però en canvi la seva experiència en el, a les xarxes socials és gairebé nula. Vostè no té amics, no té seguidors, la seva influència social és zero. Clar, l'altre li contesta al candidat, escolti, que jo em centro a la meva feina. I el, el cap de recursos humans diu, no, em temo que vostè està mort. Evidentment, aquesta caricatura porta fins a l'exageració el tema de la reputació digital, però si més no, ens dona una idea de per on van els trets. Entrem en aquest segon bloc, que és en aquest context, en aquesta era tecnològica que ens ha tocat viure, doncs cal reinventar la professió d'investigador. Eh? I cal, cal que els científics s'adaptin a aquest nou escenari, assumeixin noves aptituds, coneguin noves eines i adquireixin noves habilitats. En, en resum, si, si els investigadors volen millorar la seva reputació digital i que la seva producció científica tingui més impacte i visibilitat, sota el meu punt de vista haurien de conjugar aquests cinc vers que veuen a la diapo. Crear, escoltar, comunicar, connectar i compartir. Examinem el primer verb. Crear està relacionat amb el tema dels blocs. Cada cop més investigadors i professors universitaris tenen bloc i llegeixen i comenten altres blocs. En determinats entorns, fins i tot, es té la percepció que els investigadors haurien de tenir bloc i actualitzar-lo periòdicament. Per què? Doncs perquè es considera que en qualitat de treballadors públics haurien d'informar i divulgar sobre la seva recerca, que sovint està finançada amb els impostos de, de la ciutadania. Així ho entén també la Unió Europea, que en el darrer programa MARC, Horizon 2020, doncs dona força rellevància a la difusió i a, i a la comunicació dels resultats de la recerca. De fet, Public Library of Science, Nature i plataformes com Research Blogging hostatgen, blocs, blogs, hostatgen blogs amb aquest contingut acadèmic tan especialitzat que permeten als investigadors que la seva recerca arribi a un, a un públic més ampli. Les universitats i els centres de recerca també aposten pels blogs en els seus webs institucionals. I això que veuen aquí és una selecció personal de, de blogs de centres de recerca de la institució cerca que, com saben, és la institució que plega els 46 centres de recerca que finança la Generalitat de Catalunya. És, com els deia, és una selecció personal que abraça àmbits molt diversos, salut animal en el cas del CRESA, eh, ecologia en el cas del CREAF, veuen també el tema de, del tecnològic forestal, gestió forestal i medi natural en el cas del tecnològic forestal, i Salut Internacional, en el cas de l'Institut de Salut Global, que també té un, un bloc de, de lectura molt recomanable. N'hi ha molts més de centres de recerca en bloc, però jo voldria destacar en aquest escenari on em trobo avui aquests quatre. Eh, a banda dels centres i universitats, molts investigadors, a títol personal, també tenen el seu bloc, en plataformes com ara Wordpress o, o Blogspot, amb l'objectiu d'intercanviar informació amb altres col·legues o, o documentar la seva recerca. Aquesta taula que veuen mostra alguna, alguns, de, alguns dels motius pels quals l'activitat de bloguejar és útil per a un científic. I, I en resum, els motius principals són tres. En primer lloc, perquè així la recerca té més visibilitat i més impacte. En segon lloc, com una eina útil per fer eh, networking, per fer connexions i estar en contacte amb altres col·legues. I per últim, lògicament, els blocs poden ser útils per obtenir coneixement nou i estar al corrent del que es cuina en el nostre àmbit de, de coneixement. Però si em permeten que els recomani un article que amplia la informació de la taula anterior, haurien de llegir aquest post dels sociòlegs Mark Carrigan i Milina Krimakova. Aquests senyors van escriure un article que inicialment es deia 25 motius pels quals hauries de bloguejar sobre la teva recerca. Eh, demanant als lectors del seu blog que si tenien més motius que els afegissin. I, i per tant, és un article que està fet de manera col·laborativa i actualment ja porten 38 motius. Jo el que he fet és una, una selecció, també personal, sobre quins són els motius més importants. Per mi és important bloguejar perquè la, incrementa la visibilitat tant del recercaire com de la seva recerca en el món acadèmic i fora del món acadèmic. I permet que permet als activistes, als periodistes i al públic en general que accedeixin a la seva recerca i al perfil de l'investigador. Clar, incrementa la visibilitat més que no pas un web estàtic, perquè un blog és una cosa dinàmica i que es va actualitzant periòdicament. Permet fer connexions i està demostrat que també permet trobar nous col·laboradors. Facilita l'accés a, a les publicacions de l'investigador i, en conseqüència, la probabilitat de ser llegit i citat, i, finalment, permet promoure esdeveniments i convocatòries, com ara congressos, conferències, calls for papers, especialment si el bloguer actualitza el seu blog bastant periòdicament i, a més, el té connectat a altres xarxes, com ara Twitter. Veiem-ne un exemple. Aquest és un exemple que per mi és molt bo, de blog científic. La seva autora es diu Rosemary Redfield i és una microbiòloga de, de la Universitat de British Columbia, Vancouver. Des del mes d'agost de l'any 2006 ella escriu aquest, aquest blog i ja ha escrit uns 900 articles sobre temes relacionats amb la seva recerca. Voldria que es fixessin en, en el seu primer article, el primer article en què va inaugurar el seu blog. En aquest primer article ella ens explica quina és la seva voluntat de fer servir el blog. Ella diu que utilitzarà el blog per descriure i explicar les qüestions que té entre mans, com ara, què? Com ara els seus experiments, els resultats dels experiments, fins i tot encara que no siguin els esperats, i finalment els experiments que té intenció de, de fer en el futur. El, el bloc de Rosemary Redfield va tenir molt, molt de ressò com a conseqüència d'aquest article que veuen a, a la pantalla sobre un bacteri relacionat amb l'arsènic, on criticava durament aquest altre article publicat a Science, i què, què, què explicava Redfield en el seu post, en el post del seu blog? Doncs primer informava sobre eh, la metodologia que havia utilitzat el, els autors de l'article de Science per acte seguit criticar detalladament aquesta metodologia. I, i va ser molt polèmic, aquest, aquest post va generar més de 250 comentaris i fins i tot la revista Science va convidar l'autora, Redfield, perquè escrivís un article per Science, tot i que, tot i que els autors de l'article original mai no es van retractar. Clar, sota el meu punt de vista, això que els acabo d'explicar marca un punt d'inflexió en la dinàmica de la comunicació de la ciència, perquè tot un monstre editorial com Science es va veure obligat a reaccionar davant les crítiques d'algú que publicava en el seu blog, en un blog. Per tant, aquest blog podem considerar que té un objectiu d'anar més enllà de difondre la, la recerca de la seva autora clar, fins ara que hem vist que és important que els investigadors difonguin la seva recerca mitjançant l'autorització d'un bloc personal. Però, però els investigadors es planyen que no tenen temps per fer difusió de la recerca. Per què? Perquè estan submesos a això que veuen, el publish or perish, o, depèn de quin àmbit, el transfer or die. Però penso que hi ha una solució, que és mantenir un bloc col·lectiu. Qui és un bloc col·lectiu? Doncs bé, un bloc, un bloc col·lectiu és un bloc que acostuma a ser mantingut per tot un grup de recerca amb diversos col·laboradors eh, i és més fàcil de mantenir lògicament. Eh, això que veuen a la pantalla és el, el bloc de Computational Oncogenomics que és un grup de, de genòmica biomèdica de la Universitat Pompeu Fabra. Un altre bloc col·lectiu que per mi és un bon bloc col·lectiu és aquest altre que és el bloc del Biodiversity and Landscape Ecology Lab coordinat per Lluís Brutons, que és investigador sènior en el Departament de, de Biodiversitat del Centre Tecnològic Forestal de Catalunya. Per què utilitza el, el grup del senyor Brutons aquest bloc? Doncs ells utilitzen aquest bloc, entre d'altres coses, per fer difusió de la seva recerca, per anunciar les noves incorporacions al, al grup i per oferir places vacants, entre d'altres. En definitiva, sota el meu punt de vista, la gent d'aquest grup de recerca fa un ús molt eficient del que ha de ser aquesta eina, els blocs. I ara permetin-me, abans de tancar aquest primer bloc relacionat amb la creació, doncs que els mostri un, un bloc de, de fora de l'àmbit universitari, on per cert també trobem grans blocs, que és el bloc Agricultura de Catalunya, que va ser creat per Jordi Peix, gran activista agrari, eh, fundador del Banc dels Aliments, que va morir aquest estiu, Sortosament, el bloc té continuïtat perquè un grup de persones, seguint la, la voluntat del senyor Peix, han decidit continuar mantenint aquest bloc que, indubtablement, sota el meu punt de vista, és un referent en, en llengua catalana sobre, sobre temes agraris. Bé, si no els puc convèncer sobre els avantatges de tenir un bloc, Eh, els fa mandra crear el que, el que s'hi han de fer és escoltar eh? el, escoltar el que es diu a la xarxa sobre els temes que ens interessen practicar una cosa que es diu l'escolta activa I, i de fet abans de, de crear hem d'escoltar moltes vegades el que es diu a la xarxa sobre allò de, de què volem parlar els vull presentar un, una eina que és molt útil per seguir els blogs d'altres persones, a més de, de canals de notícies de tota mena. El, el seu nom és, és, Feedly, aquí la tenen, i, i és una aplicació d'agregació de continguts que recopila, recopila informació d'una gran varietat de fonts en línia. Eh, tan bon punt es produeix una actualització en el blog o en la pàgina web que estem seguint, ens avisa. Eh, ens avisa per subscriure'ns a un blog o a un canal de notícies, doncs és tan senzill com clicar aquest símbol, deuen estar familiaritzats perquè apareix a moltes pàgines web de la boleta amb aquesta mena d'ones, s'obre una pantalla i hi ha un enllaç que hem de clicar, hem d'agafar i copiar aquest enllaç i afegir-lo al nostre compte de Fitly. És una cosa relativament senzilla. A partir d'aquest moment rebran un avís cada cop que hi hagi una actualització en aquell bloc o en aquella pàgina que, que estem seguint. I això que veuen a mi aquí, és el meu compte de, de Fildi. Com veuen, s'assembla molt a un compte de correu electrònic. Poden veure alguna de les fonts a les quals jo estic subscrit. En aquest cas apareixen fonts de física d'altes energies. I jo, jo consulto Fildi gairebé cada dia perquè utilitzo aquesta eina per la meva feina i també per, per temes extralaborals. Fildi. Passem d'escoltar a comunicar. Aquest és el tercer verb important, comunicar, i el conjugarem mitjançant Twitter. Bé, Twitter és un, un servei de microblogging que, que permet als seus usuaris enviar i llegir missatges de text d'una longitud màxima de 140 caràcters que acostumen a tenir la següent estructura. Un literal descriptiu, un enllaç o URL i una etiqueta o hashtags, o més d'una, eh? o més d'una. El fet cert és que Twitter s'està consolidant com una eina de comunicació en el món acadèmic. De fet, hi ha forts estudis que posen de rellevància que si els investigadors difonen els seus articles mitjançant Twitter, hi ha un increment notable en el nombre de descàrregues i de citacions d'aquell article. I això que els mostro ara és un d'aquests estudis. Es tracta d'un article publicat per la doctora Melissa Terres de, la London, perdonin, de l University College, London. Que on ella demostra, sobre la base de la seva experiència personal, que la difusió d'un article mitjançant Twitter incrementa el nombre de descàrregues i citacions d'aquell article fins i tot en una proporció d'1 a 10 en alguns casos. I això que veuen aquí és la taula on ella ho demostra, línia temporal, nombre de descàrregues, els articles no tuitejats apareixen aquí com a poc descorregats, descarregats i, en canvi, els que tuiteja tenen un nombre de descàrregues considerable. Aquest article va ser publicat en el blog de la London School of Economics, que, per cert, té un, té un blog molt recomanable si el que a vostès els interessa és el tema de, de la recerca 2.0 o de com utilitzen els investigadors les xarxes socials. Això que veuen aquí és un exemple de tuit o piulada, eh? en català es pot dir tuit o piulada, o tuitejar i piular, aquest tuit el va enviar al cap de comunicació de l'IRT, el senyor Albert Gurri. En primer lloc, en primer lloc, hi ha, un, hi ha un literal descriptiu que fa referència a una jornada que tindrà lloc, a, em sembla que aquest divendres, a Monells. Eh? Aquest és el literal descriptiu. En segon lloc tenim l'enllaç. És a dir, si vostès volen més informació, doncs el senyor Gurren al Twitter ens ha posat l'enllaç on clicar per tal de tenir més informació sobre aquesta jornada. I, per últim, hi ha una cosa que es diu hashtag o etiqueta que podem identificar per al símbol del coixinet que hi ha davant. En aquest cas, l'etiqueta és bovino. Clar, un hashtag és un concepte molt important a Twitter. És una etiqueta que ens permet categoritzar el tema sobre el qual va el tuit. I, i té molta importància per dos motius. D'una banda, perquè ens permet saber què es diu a Twitter sobre un tema determinat. I de l'altra, ens permet conèixer quin és el trending topic, el trending topic o tema del moment. És a dir, allò de què s'està parlant amb més intensitat a Twitter en un lloc concret o en un moment determinat. Eh? Si ens centrem ara en l'àmbit nacional català, una bona part dels 46 centres de la institució cerca també tenen una presència molt destacada a les xarxes socials i concretament 35 dels 46 centres són presents en alguna xarxa com podran vostès comprovar si entren a aquesta pàgina web que els mostra de, de tots els centres de recerca a quines xarxes socials estan presents. Clar, centres com l'IRTA, el CREAF, el Tecnològic Forestal, l'Agrotecnio, fora de l'àmbit agrari el Centre de Regulació Genòmica, l'Institut de Ciències Fotòniques, l'Institut de Recerca Biomèdica, tots tenen compte de Twitter i són presents a les xarxes socials. De la mateixa manera que grans infraestructures com el Sincrotroalba Alba o el supercomputador Mare també tenen Twitter i, per tant, per saber què diuen a Twitter hem de ser-hi presents. A Catalunya, a Catalunya, penso que no ens podem queixar i que tenim un ventall de, un ventall de comptes de Twitter sobre l'àmbit agrari bastant interessant, tant institucionals com personals. Aquesta petita selecció que he fet mostra sis comptes de Twitter que en la majoria dels casos tenen més de 6 seguidors, de, tenen més de 1.000 seguidors, eh? tenen més de 1.000 seguidors, eh? en la majoria de casos. Donem una ullada, si em permeten, a un exemple d'investigadora que utilitza Twitter. Aquest és el perfil de Twitter de la professora López Vigas, de la doctora López Vigas, és doctora en Biologia i, i Premi Nacional de Recerca al Talent Jove l'any 2011. Actualment és investigadora i crea a la Pompeu Fabra, especialitzada en genòmica. Jo el que els volia mostrar és la seva cronologia. Què és la cronologia d'un tuitaire? Doncs és un recull de tuits, és un recull de tuits d'aquesta investigadora per demostrar-los que ella utilitza aquesta eina molt, molt eficientment. Eh, per exemple, el tuit A. El tuit és aquest d'aquí baix. En el tuit A, ella doncs, ens informa sobre una eina desenvolupada per la Universitat de Washington relacionada amb el genoma humà. Ella considera que aquesta eina és interessant per als seus seguidors i, per tant, la publica a Twitter. El tuit B. El tuit B és molt interessant perquè ella fa difusió de la seva pròpia recerca. És a dir, un investigador ha d'utilitzar Twitter, òbviament, per fer difusió de la seva pròpia recerca. En el tuit C, ella es fa ressò d'un article publicat a la revista Science que ella considera prou interessant i, finalment, el tuit D no és un tuit escrit per ella, sinó que és un retuit. Què vol dir un retuit? Un, el retuit vol dir un tuit d'una altra persona, en aquest cas, del doctor Eduard, Eduardo Eiras. D'acord? El doctor Eduardo Eiras ha escrit un tuit interessant i ella agafa i el retuita, és a dir, l'envia com si fos un Twitter seu a la seva xarxa. D'aquesta manera, Twitter és una eina molt important perquè alguns tuits, si algú els retuita, tenen un efecte multiplicador o viral. I ara els volia fer una proposta de lectura sobre Twitter. Aquí tenen tres articles. Aquests tres articles van ser publicats a Plos l'agost de l'any passat i, i el seu autor es diu Atif Kukaswadia. Aquest senyor és epidemiòleg. Aquest senyor va entrar a Twitter fa un parell d'anys i li va agradar tant l'eina que va decidir escriure tres articles en aquesta revista científica per difondre les bondats de Twitter. Eh? Són tres articles també de, de, de lectura molt recomanable. Ell esmenta en aquests tres articles, en aquesta trilogia, els cinc motius pels quals els investigadors haurien d'utilitzar Twitter. Primer motiu, perquè té implicacions molt directes. Clar, ell és epidemiòleg i ell, i ell diu que té implicacions molt rellevants en l'àmbit de la salut pública. I ho demostra mitjançant dos, dos articles, els articles que veuen aquí a la pantalla. En el primer article els autors van analitzar més de 500 milions de tuits i van descobrir que el seguiment d'un petit nombre de paraules clau relacionades amb la grip permet pronosticar taxes de grip futures amb gran precisió, fins i tot amb una correlació del 95% eh, amb les estadístiques nacionals de salut. El segon article, que també per mi és força rellevant, demostra com la desinformació es propaga a través de Twitter. Clar, jo els estic explicant els avantatges de les xarxes socials, però les xarxes socials també tenen alguns inconvenients. I un d'ells és la propagació de desinformació. Què van fer els autors d'aquest segon article? Van analitzar mil tuits que esmentaven la paraula antibiòtic i van detectar que hi havia un percentatge força elevat que aquesta paraula s'havia utilitzat de manera força incorrecta. Això permet als epidemiòlegs i a les agències públiques de salut fer campanyes de, de difusió i de conscienciació. Bé, aquestes són les altres quatre raons per les quals el senyor Cucasguàdia ja considera que s'ha de piular si ets investigador. En primer lloc, Twitter com a font d'informació, Twitter com a eina molt interessant de cara a conferències, jornades o congressos, Twitter com a suport a l'ensenyament i Twitter com a eina per difondre la nostra recerca en aquest escenari nou que s'obre amb les xarxes socials. Si em permeten, em centraré sobretot en el, en el motiu 3, Twitter en congressos, jornades i conferències. Hem parlat d'aquest símbol, el coixinet, que és el símbol que serveix per etiquetar o establir categories. Ara veurem com té, eh, té molta importància l'etiqueta o hashtag si estàs en un congrés o en una jornada. Això que veuen aquí és la pàgina, la pàgina principal de la conferència sobre seguretat alimentària global que se celebrarà l'any que ve a Nova York, per d'aquí un any aproximadament. Doncs bé, en el marge dret de la pàgina, ben visible, podem llegir això. Hashtag oficial de la conferència, és aquest. Per tant, es tracta de l'etiqueta que hauran d'utilitzar les persones que tenen Twitter si volen parlar de la conferència, si volen dir que hi aniran, si volen dir que publicaré un article sobre aquesta matèria o simplement fer difusió de la conferència. Clar, quan s'utilitza en el context d'una conferència o d'un congrés, Twitter és un complement ideal respecte a tot el que s'està esdevenint eh, en el món real en aquella conferència i permet als assistents, però no només als assistents físics, sinó sobretot i especialment a les persones que no han pogut assistir a la conferència, comentar el que està passant, fer preguntes i participar en el debat global que està tenint lloc. Eh? Això que veuen aquí és una selecció de tuits que es van enviar durant el segon congrés mundial de pesca d'art menor que va tenir lloc el mes passat a Mèxic. Clar, van utilitzar el, el hashtag que veuen a la part inferior, i aquí trobem tuits de tota mena, des d'uns que diuen que acaben d'arribar fins que un que fa propaganda del taller que impartirà, passant per algú doncs, que bueno, suggereix un article. Eh? Ús de hashtags en conferències. Sense sortir d'aquest congrés, permeti'm me que els mostri com utilitzen avui en dia les xarxes socials els, els organitzadors de congressos o, o conferències internacionals. Aquesta pàgina, és la pàgina web del Congrés a la que feia referència anteriorment, té format de blog, és un blog publicat a la plataforma WordPress. Un dels avantatges dels blogs és que et pots subscriure i per tant rebre amb facilitat totes les informacions relacionades amb el, amb el Congrés. A més, fixin-se a, a més del blog aquí a la part superior es pot veure que també el Congrés té compte de Twitter i compte de Facebook, per tant aquesta és la manera com actualment es comunica la, la informació d'un congrés o d'una conferència internacional. I ara una cosa molt curiosa, els Twitter Chats. Una altra de les aplicacions de Twitter eh, són els Twitter Chats, que acostumen a ser grups setmanals o quincenals de, de discussió sobre diferents temes. És a dir, tot un seguit de persones especialistes d'una qüestió que es reuneixen a la mateixa hora, que es reuneixen, perdonin, que es reuneixen virtualment, que reuneixen virtualment a Twitter a una hora determinada, un dia determinat, per parlar sobre la matèria de la qual són especialistes. Aquesta és una petita mostra de xats de Twitter. N'hi ha centenars. Per exemple, veuen aquí, no es veu molt bé, però posa hashtag Oclaet de 8 a 9 els diumenges. Això què vol dir? Que els educadors de la Universitat d'Oklahoma cada diumenge de 8 a 9 agafen i tuitegen. És a dir, tenen com un fòrum per parlar de la seva, del seu àmbit de coneixement. Com els dic, Twitter chats n'hi ha desenes. Això ens ve de, fonamentalment del món anglosaxó. Clara, fins ara hem vist alguns exemples que demostren que Twitter pot arribar a ser una arma de comunicació massiva i aprofundim i si em permeten en quatre diapos. Clar, aquesta arma de, de comunicació massiva, què passa? Que sovint incomoda els totalitarismes. Eh? Hi ha les democràcies que amb algunes actituds eh, dels seus governants passen a ser democràcies de baixa intensitat, si més no, sota el meu punt de vista. Aquí veuen alguns exemples il·lustrats pel ninotaire Carlos Latuf. En primer lloc, el tall d'internet que Hosni Mubarak va, va dur a terme a Egipte, poc abans de, de la seva caiguda, al febrer del, del 2011. De fet, com recordaran molt bé tots vostès, la censura a la xarxa va ser una, una característica comuna de les, de les primaveres àrabs en els seus inicis. A principis d'aquest any, a principis d'enguany, eh, el primer ministre de turc, eh, Recep Tayyip Erdogan, va decidir bloquejar Twitter i Facebook, a eh, Twitter i YouTube, eh? Twitter i YouTube, doncs per evitar la difusió de notícies relacionades amb, un, amb una trama de, de frau i corrupció que afectava el seu govern, com bé, com bé recordaran. Clar, això són greus errors polítics. Eh? Bloquejar Twitter és com disparar-se un, un tret en el peu, com molt bé il·lustra la tufa en aquesta caricatura. Twitter és una arma de comunicació massiva, però també és una arma de denúncia. Eh, els posaré un exemple ara relacionat també amb Turquia d'aquest estiu. Eh, bé, a finals de juliol el viceprimer ministre d'aquell país doncs, va, va pronunciar aquestes paraules que feia referència a, a que les dones no haurien de, de riure en públic, com bé poden veure. Bé, doncs què va passar? que davant d'aquest gran desplegament de conservadurisme, si em permeten l'eufemisme, doncs, clar, moltes, moltes turques van, van, publicar, van començar a publicar les, les seves pròpies fotos rient a les xarxes socials. Instagram, Twitter, Facebook... I, i clar, el, el, el hashtag que aquí veuen, diren Kajkaja, que vol dir resisteix riu, doncs va ser trending topic, eh? va ser tema del moment en, en qüestió de 24 hores. I, I val a dir que la campanya va comptar amb la complicitat de dones d'arreu de, del món. No? Per tant, Twitter com a, com a arma de comunicació massiva i com a arma de... i com a eina de denúncia. Molts avantatges té Twitter, completament d'acord, però cal fer-ne un ús assenyat i no, no cauran errors que poden, public, que poden provocar ser acomiadats de la nostra feina com li va passar a Justin Sacco. Justin Sacco era la cap de comunicació d'Interactive Corporation, que és una empresa d'internet molt gran. Sacco estava a l'aeroport de, de Londres i, i poc abans de Nadal, esperant el seu vol que l'havia de portar de vacances a Ciutat del Cap. I no, no té cap altra ocorrència que, que publicar aquesta, aquesta, piulada, aquesta piulada racista que veuen aquí. Me'n vaig, me vaig cap a Àfrica espero no enganxar la sida, estava, estava fent broma, soc blanca. Total, que saco, agafa, entra a l'avió, apaga el mòbil, un vol intercontinental de diverses hores, i clar, la gent que va llegir aquell tuit, la xarxa bullia contra aquest tuit. Clar, el que passa que ella no ho sabia perquè estava anant a l'avió amb el mòbil apagat. No? Total. Ella arriba a Ciutat del Cap i s'assabenta immediatament que acaba de ser acomiadada, no? degut a, doncs, a causa d'això de, de les denúncies que, que havia rebut. Clar, en el procés de construcció digital, en el procés de construcció digital de la pròpia, de la nostra identitat, doncs és, és essencial fer un, fer un ús assenyant d'aquestes eines. Eh? Bé, fins ara hem vist algunes de les utilitats de Twitter, suposem que ens donem d'alta Twitter. La pregunta és, i ara què fem? Sortosament, una bona mostra de l'interès que suscita Twitter doncs, en el món acadèmic i de la recerca, són les, les guies que algunes institucions han, han publicat per fomentar-ne l'ús. I això que veuen en aquesta diapo doncs són un parell de guies. La primera va ser publicada per la London School of Economics i és un document d'onze pàgines. Són documents molt breus, eh? Són documents molt breus que expliquen des de com obrir el compte fins a com gestionar els seguidors, eh? I la segona va ser publicada per Research Councils, també del Regne Unit, una característica general de, del món de la recerca 2.0 és que en el món anglosaxó van molt per davant i, per tant, tant el Regne Unit com els Estats Units doncs, tenen moltes guies i moltes pàgines web que ensenyen als científics a utilitzar aquestes eines. Um, amb dos recursos són molt útils per als científics que vulguin endinsar-se en, en aquest món apassionant de les xarxes socials. Passem al quart verb, connectar. Uh, això que veuen aquí són eines que ens permeten connectar, compartir informació i i generar debat, n'hi ha de genèriques i sí, que segurament coneixen, com LinkedIn, Google Plus i, i Facebook, però també n'hi ha d'específiques per al col·lectiu científic, com Acadèmia Ponedo i, i ResearchGate. Acadèmia és una xarxa social per a professorat universitari. Eh? Té més de 8 milions d'usuaris registrats i permet compartir papers, monitoritzar el seu impacte i, i, i fer seguiment de la, de la recerca que s'està fent en, en un determinat àmbit de coneixement. Pel que fa a ResearchGate, m'hi estendré una miqueta més, ResearchGate és, és una xarxa social on els investigadors comparteixen documents, fan i responen preguntes i troben col·laboradors. I, i ha estat descrit com una barreja de Facebook, LinkedIn i Twitter. És una xarxa social que té cada cop més seguidors. Actualment té 4 milions d'usuaris, entre els quals hi ha 30 milions de premis Nobel. I això que veuen aquí, aquesta el que mostra, és el perfil d'una investigadora que és present a ResearchGate. Podem accedir podem accedir a les seves publicacions. Aquí hi ha quatre, quatre pestanyetes. Eh? Pissió general, que és això d'aquí. Les seves publicacions. Informació sobre el seu perfil i estadístiques. I les estadístiques ens mostren quin interès suscita tant el seu perfil com les seves, com les seves publicacions. Veixo això que veuen ara, em sembla que hem arribat al cinc vert és algunes eines útils per compartir el, el coneixement científic. No m'hi estendré gaire, només les esmentaré. Per penjar articles i publicacions poden utilitzar Slideshare o ISO, per marcadors d'enllaços de l'Ixus o Digo, les conegudíssimes Flickr Instagram per enllaços i, i la molt popular YouTube per vídeos, gestors de dades bibliogràfiques com Zotero o Mendeley i, doncs, per tenir una conversa cara a cara amb algú que es troba lluny de nosaltres i compartir una bona conversa i algunes emocions, tenen Skype o els Google Hangouts. Com està afectant el web 2.0 a les publicacions científiques? Tres, tres o quatre diàpodes molt ràpides. Les publicacions s'han d'adaptar també a l'entorn 2.0 i ho estan fent. Els grans grups editorials ja ho han fet. Els poso un exemple del grup Elsevier, la revista d'àmbit doncs, de ciències agràries, com poden veure, a pàgina principal. Aleshores, a la part superior, veuen aquí, té tot un seguit d'icones, que en ser clicades ens permeten fer difusió d'aquesta publicació a Twitter, Facebook, LinkedIn, Google i, i fins i tot fins i tot el Sevier disposa, això d'aquí d'un compte de Twitter i d'un perfil a Facebook de què? De, doncs del col·lectiu de revistes de l'àmbit de les ciències agràries que és aquest d'aquí que ara els mostro. Això que veuen és el perfil a Facebook d'aquest col·lectiu de revistes sobre àmbit agrari de, de l'editorial Elsevier, que té gairebé 10.000 seguidors. I això que veuen aquí és el compte de Twitter, eh, que potser, probablement és molt més recent perquè només tenen gairebé 350. Per tant, les xarxes socials com a plataformes també de difusió de les, de les publicacions científiques. I una darrera diaPO, en aquest cas relacionat amb el grup editorial Oxford University Press, en aquest cas el que ens mostra la pàgina és un article concret d'una de les revistes. Si nosaltres considerem que aquest article és prou interessant i nosaltres tenim perfil a Twitter o a Facebook o a alguna altra xarxa, poden veure que aquí baix doncs, hi ha tota una sèrie d'icones que ens permet, que ens permet fer-ho amb, amb, molta facilitat. Eh? Si volen aprofundir-hi sobre tot això de què hem parlat, doncs aquí hi ha dues guies aquestes guies sí que són de grandària considerable, eh? aquestes guies ja són, tenen moltes més pàgines, que expliquen els avantatges dels mitjans de comunicació, dels mitjans de comunicació social per als, per als recercaires, eh? per als científics. La primera, publicada pel Research Information Network del Regne Unit, i la segona també és britànica, publicat per Vite i The Open University. Clar, en qualsevol cas, i abans d'utilitzar totes les eines que els mitjans de comunicació social ens proporcionen, jo sóc partidari que cal establir una, una estratègia. Cal establir una estratègia i definir uns objectius i explorar quines eines ens agraden més. Eh? El, pitjor, el, pitjor que podem fer, el pitjor que podem fer és començar a utilitzar les xarxes socials com si, sense tenir una visió clara d'on volem arribar, i com si el fet de crear un perfil a Twitter doncs immediatament ja tinguéssim 1.000 seguidors. No funciona així la cosa, sinó que, com qualsevol forma de comunicació, requereix molt de temps i força esforços. Per tant, imaginin-se, vostès són investigadors o simplement són persones interessades a difondre el coneixement. Eh? Vostès actualitzen periòdicament un blog propi o un blog col·lectiu, tenen perfil a Twitter i una presència dinàmica i continuada a altres xarxes socials. Bé, si barregem aquests ingredients, quin és el producte final? Doncs, d'entrada, estem contribuint a socialitzar el coneixement. Això d'entrada. També estem construint la nostra marca personal i incrementant la nostra reputació digital. I, I si, a més a més, som investigadors, estem treballant perquè les nostres publicacions tinguin més visibilitat i més impacte la qual cosa ens donarà més prestigi i més influència. En conclusió, la, la nostra visibilitat digital es traduirà en múltiples beneficis per la, per la nostra recerca i per al coneixement en general. Bé, entrem ara al, al tercer bloc d'aquesta presentació on, on ens preguntem si les xarxes socials poden ser un suport també per a la detecció i, i prevenció d'algunes malalties. I m'agradaria presentar-los a l'epidemiòleg digital, l'epidemiòleg digital, en John Brownstein. Aquest senyor és un professor de Harvard. Que, què fa aquest senyor? Doncs aquest senyor i el seu grup de recerca analitzen la informació que hi ha a Twitter i a altres xarxes socials sobre malalties, veritat, sobre malalties, i utilitza, com els deia, Twitter, Instagram, Facebook, i aleshores detecta molt abans les emergències de salut pública, d'acord? I així en mesura el seu veritable abast. Com funciona això? Els posaré un parell d'exemples. No sé si coneixen Yelp. Eh, Yelp és una xarxa social de recomanacions. És molt popular als Estats Units i serveix per fer recomanacions especialment en locals de restauració. Tu pots eh, entrar a Yelp i comentar si un restaurant t'ha agradat molt o no t'ha agradat gens, li poses una, una votació i fas una crítica. Doncs què fa Brownstein? Doncs Brownstein agafa i utilitza les opinions que la gent escriu a Yelp com a fons de dades sobre brots d'intoxicació alimentària a la White. I, i, I el mateix també fa l'Agència de Salut Municipal de Nova York. Clar, és una manera de què? De detectar brots alimentaris molt més ràpida. Brownstein parla de detecció digital. Eh? Detecció digital, en diu ell. Sobre la, la base de la seva experiència, va escriure aquest article i la conclusió és això que veuen aquí, jutgin vostès mateixos, les xarxes socials, en algun cas, en aquest cas concret per als epidemiòlegs, poden ser un complement, dels sistemes tradicionals de detecció de malalties. Un altre exemple relacionat amb Brownstein i el seu equip. Es tracta de HealthMap. HealthMap. Eh, és un lloc de seguiment d'epidèmies que abraça tot el món. Utilitza geolocalització i mineria de dades per representar gràficament els brots de malalties està sent utilitzat per l'Organització Mundial de la Salut, pel Departament de Defensa dels Estats Units, per la Unió Europea, com funciona? Doncs bé, HealthMath es basa en una xarxa de persones que recullen contínuament informació de notes de premsa, centres de salut, xarxes socials, governs d'arreu del món, per mostrar en temps real eh, informació sobre tot un seguit de malalties emergents, com pot ser la bola, la gionela, a dengue, etc. I, I això que veuen aquí són dues cerques que vaig fer jo uh, directament provar per provar aquest recurs. La primera, la de la part superior, doncs correspon a un radi de 500 quilòmetres al voltant del, del meu domicili. En aquella època hi ja havia el tema de la legionela, això era a finals de setembre, em penso. I la segona correspon al, al Golf de Guinea, on, com poden veure, hi ha força informació relacionada amb, amb abola. Geolocalització dels llocs on es produeixen brots de malalties. Sobre el tema de la bola, precisament, aquí tenen l'opinió d'un periodista científic que està al centre de, de l'huracà, a Nigèria, es diu Asubuiki Shikewene, i, i he extret un, un paràgraf d'una entrevista que li van fer a, perquè opinés sobre com, com segueixen els periodistes que estan allà a Nigèria el tema de la bola. A mi el que m'interessa molt és remarcar que el que diu el, aquest periodista sobre el paper que juguen a les xarxes socials eh? Eh, i els blocs, ell esmenta xarxes socials i blocs com a eines de conscienciació, identificació de riscos i de prevenció, eh? el paper de les xarxes socials en el cas de la bola. I retornant al tema dels hashtags, vaig fer una, una cerca ara que parlem de salut, de l'etiqueta La Junela, que ha estat un tema d'actualitat al nostre país. Aquí el que veuen és una selecció de cinc tuits que van enviar persones. Clar, què veiem? Veiem mitjans de comunicació o persones que donen informació veraç al costat de personatges una mica pintorescos que donen la seva visió esotèrica de l'origen de la malaltia. Aquest senyor parlava d'unes avionetes que tenien unes esteles amb productes químics i que havien provocat el, bé, els brots de la xonela, aquestes avionetes. Bé, clar, això és un dels riscos de les xarxes socials, no? el fet de que hi hagi difusió de teories també del tot científiques. I, per últim, aquest bloc sobre administració Clar, les xarxes socials són un canal que cal tenir molt en compte en el tema de comunicació de les administracions públiques, no? De la informació que donen les institucions públiques, perquè permeten a la ciutadania conversar amb l'administració i participar també en les polítiques i els serveis públics. Per aquest motiu, des del Departament de la Presidència s'ha apostat fermament per al tema de les xarxes socials eh? i a través de, de la Direcció General d'Atenció Ciutadana i Difusió. Eh? I en aquest apartat resumiré molt breument com fem servir les eines 2.0 a la secretaria on jo treballo, Universitats i Recerca i a la Direcció General de Recerca. Per què? Doncs per difondre les activitats del sistema català de ciència. Eh? Quines xarxes socials? Per quines xarxes socials s'aposta des de la Generalitat? Fixin-se, com a blogs, plataforma Wordpress. Hem parlat d'algunes altres, Twitter, Facebook, LinkedIn, YouTube, Flickr i Slideshare com a repositoris. I Delicious, com a xarxa social d'enllaços. Clar, és evident que cal ser a les xarxes socials com a institució, com a generalitat, però ens calen pautes, eh? cal ser-hi d'una manera endreçada i homogènia. I per això, per això, des de l'any 2010 es publica aquesta guia. Aquesta guia és la Bíblia dels community managers, de les persones que utilitzen les xarxes socials de la Generalitat de Catalunya i estableix aquestes pautes comunes que hem d'utilitzar. La sisena edició precisament es va publicar a l'octubre de l'any passat. Bé, això, aquest mapa per mi és molt, eh, és molt rellevant perquè ens mostra quin abast estan tenint les xarxes socials de la Generalitat de Catalunya. Aquest mapa mental que mostra? Cada branca és un departament i cada subbranca és una direcció general o una entitat. I les boletes que aquí veuen vostès són comptes de diferents xarxes socials. No sé si es veu molt bé des d'allà darrere, però la diapons ens dona una idea, fixin-se, gairebé 300 comptes estan utilitzant les diferents unitats departamentals de la Generalitat per comunicar-se amb la ciutadania. A la secretaria tenim tres, fonamentalment tres, tres grans perfils, el de la Direcció General de Recerca, el de la Direcció General d'Universitats i un altre d'institucional que en diem Coneixement, aquest, eh, jo em centraré fonamentalment en el de recerca, que és el que coadministrem des del meu servei. Els perfils, les xarxes socials nostres, les coadministrem des del meu servei, però també participa, lògicament, molt activament, l'àrea de comunicació de la secretaria. I això que veuen aquí són els perfils a Twitter i a Facebook de la Direcció General de Recerca. Veritat? Els encoratjo a, a fer-se'n socis. Això que, veu, això que veuen és el, el perfil de la Direcció General de Recerca Flickr. Probablement alguns de vostès coneixeran Flickr perquè és un gran repositori de fotografies i d'imatges. Nosaltres el que utilitzem és Flickr perquè per penjar les portades de les publicacions de la Direcció General de Recerca. I clar això que veuen, doncs són fonamentalment publicacions nostres, com ara els contes de la Laura i en Joan o les guies didàctiques dels personatges en joc, que són actuacions que fem destinades a què? Destinades a encoratjar la mainada perquè tingui vocacions científiques. I tenim un bollatí electrònic a la Direcció General de la Cerca que es diu Recercat, que precisament fa molt poquet hem publicat el número 100, amb més de 7.100 subscriptors, amb un creixement sostingut en el temps. I això creiem, aquest creixement sostingut, creiem que és una conseqüència del fet que tenim un perfil a Twitter i un perfil a Facebook que es fa ressò també de les notícies que publiquem a, a Recercat, al el bollet electrònic. Si em permeten un resum ràpid de per què utilitzem les xarxes socials a la Direcció General de Recerca. A més a més de fer difusió de les publicacions com ara el Bullet de Recercat o les guies didàctiques dels personatges en joc i, la, i els contes de l'Aura i en Joan, clar, una cosa molt important per als investigadors són les convocatòries sobre recerca que publica la Gaura al doncs nosaltres, tan bon punt es publica una convocatòria al DOC, fem una piulada, fem una piulada que apunta a la fitxa d'aquella convocatòria perquè els investigadors puguin tenir tota la informació. Quan publiquem una pàgina web nova o actualitzem una pàgina web també fem difusió, notes de premsa, lògicament, retransmissió en directe d'actes, és a dir, quan càrrecs institucionals de la secretaria o de la Direcció General de Recerca van a algun acte, doncs hi ha algú de l'àrea de comunicació que emet alguna piulada d'acord amb el que diu aquell representant i sobretot sobretot el tema de teixir complicitats amb el sistema català de ciència. És a dir, si considerem que hi ha una actuació rellevant, un premi, una beca, una publicació o una altra informació del sistema català de ciència, nosaltres contribuïm també des del nostre compte de Twitter o de Facebook a, a fer-ne difusió. Però, clar, a la nostra activitat com a com a gestors d'aquests perfils a les xarxes socials no té sentit si no hi ha darrere una avaluació i des del Departament de la Presidència el que han fet és crear tot un conjunt d'indicadors que permeten veure si la nostra activitat és l'activitat correcta. Um, per tant es, es sotmeten a tot un, a tot un seguit d'indicadors i, i quan, quan Atenció Ciutadana detecta que un compte de Twitter té uns indicadors susceptibles de ser millorables, doncs crida l'atenció. Aleshores, crida l'atenció a aquella unitat, hi ha una reunió i es valoren possibles accions a fer. Fins i tot es pot arribar a tancar temporalment un compte si no té activitat. I, i sortesament, la, la bona notícia és que de moment a nosaltres encara no, no ens han cridat per sort. No? A, això que veuen aquí són tots els indicadors, només tendré en aquesta diaPO que es mesuren per cadascuna de les de les xarxes socials. En alguna diapo potser parlaré d'algun al, indicador concret. Això que veuen és l'informe que ens envia mensualment la Direcció General d'Atenció Ciutadana per veure precisament com anem, per, per veure si som efectius a les xarxes socials. I en el cas de Twitter, que aquesta, aquesta diapo correspon a Twitter, tres coses molt ràpides a destacar tota una sèrie d'indicadors, com el nombre de seguidors o de tuits, mencions i retuits, quins són els usuaris més participatius, és a dir, quines persones des de Twitter ens fan retuit o ens fan menció, i una informació també molt destacable és quins, quins tuits han tingut més difusió, d'acord? Quins tuits han sigut els que han tingut més mencions i difusió per part de la, de la ciutadania, això és un altre informe que ens envien trimestralment, també destinat a, a rendir comptes. No m'estendré, no només diré que com hem, com hem esmentat abans les característiques més importants és el nombre de seguidors, tuits, interaccions i usuaris participatius. Una interacció vol dir un retuit o una menció, eh? no va més enllà d'allò. I un usuari participatiu és algú que t'ha fet un retuit o t'ha esmentat. I uns indicadors més complexos, com ara l'interès i el compromís, on no, no entraré, perquè ja em sembla que em toca anar enfilant les conclusions. I ho faig amb aquesta cita eh, del, del periodista Chris Anderson, que és editor en cap de la revista Wired. Ell destaca que cal estar a la xarxa, que cal conversar i que cal generar coneixement. A les xarxes hem d'estar per conversar, per interactuar, no només, no solament, no solament limitar-nos a fer difusió de les nostres eh, actuacions o activitats. Hem d'estar a la xarxa per interactuar, per conversar. Bé, al llarg de l'exposició hem vist la utilitat de les eines 2.0, com ara blogs, Twitter i, i altres xarxes i repositoris per comunicar ciència i d'aquesta manera millorar la nostra reputació digital i incrementar la visibilitat i l'impacte de, eh, de la nostra recerca. També hem vist alguns dels avantatges que ens proporcionen les xarxes socials en l'àmbit de salut i, finalment, hem argumentat la utilitat de la presència de l'administració també a les xarxes socials per difondre les activitats de les diferents unitats administratives i els agents que hi estan vinculats. Clar, la comunicació de la ciència amb les eines del web 2.0 considero que hauria de ser una de les tasques més importants per a tothom amb els mitjans de comunicació social, dels quals els he parlat, els acadèmics, els científics, i en definitiva, totes aquestes persones com nosaltres que estem interessades pel coneixement, doncs tenim aquest moment el poder de dir la nostra, eh, utilitzant aquests mitjans, tenint en compte aquest nou escenari que ara s'obre, la nostra presència digital en el web 2.0 per comunicar ciència és, sota el meu punt de vista, indispensable. Moltes gràcies per la seva atenció, la veritat. よろしく。<Gracias. S 2> <laughs>